La biblioteca de metadata, per Marta Clua. La donació d'òvuls és un tractament de reproducció assistida, en què una dona, la donant, cedeix de manera voluntària i altruista els seus òvuls a una altra dona, la receptora, que no pot produir òvuls de qualitat o en quantitat suficient per aconseguir un embaràs. Els òvuls donats es fecunden in vitro i després s'implanten a l'úter de la receptora. La donació d'òvuls és una pràctica consolidada a Espanya i especialment a Catalunya, amb una demanda alta i una estructura legal sòlida que assegura l'anonimat i l'altruisme de les donacions. Catalunya concentra un gran nombre de clíniques de fertilitat i és un punt de referència tant per a pacients nacionals com a internacionals, que busquen tractaments de reproducció assistida. Tot i que no hi ha un desglossament específic per comunitat autònoma, a les dades de la Societat Espanyola de Fertilitat s'estima que al voltant del 20-25% dels cicles de donació d'òvuls a Espanya es realitzen a Catalunya. Avui us recomano una novel·la que ens fa viatjar a un futur distòpic on la baixa fertilitat, a banda de suposar un impacte directe en les dones, posa a debat els processos de reproducció assistida. Es tracta de Mamàlia, de l'Elisenda Solsona, i que ha publicat l'editorial Males Herbes. Us faig 5 cèntims de la història. Durant una excursió en bicicleta, la Cora, una nena de 8 anys, es veu atrapada en una tempesta i s'arreplega a l'interior d'una cova on descobreix unes pintures que li resulten estranyament familiars. Aquest fet desperta en ella un interès pels seus orígens, ja que sap que va ser adoptada als 3 anys, però el seu pare sempre ha mostrat molta opacitat per explicar-li els seus orígens. I a més, hi ha la Sara, la parella del seu pare, que va desaparèixer pocs dies després del descobriment de la cova on la Cora es va refugiar. Tot això en un futur distòpic, on les dones no poden tenir fills de manera natural i totes han de sotmetre's a tractaments de fertilitat per a garantir la supervivència de la humanitat. Ens trobem dins d'una narració laberíntica, plena de misteri i poesia, que manté de manera excel·lent la intriga des del principi fins al final. Final que no m'esperava i que he trobat excel·lent. Una història que se'ns va explicant com peces d'un gran trencaclosques, que a poc anem descobrint i anem encaixant. Peces que ens fan reflexionar a mesura que avança la narració i que ens van endinsant en la ment de la Cora i el seu desig per entendre el seu passat, el seu present i també el seu futur. Mamàlia ens parla dels orígens i de la nostra identitat, de la família i dels secrets que amaguem per por a fer front a les decisions preses, de la maternitat desitjada i també de la imposada per la pressió social, de la violència obstètrica i de les més que qüestionables processos de gestació que posen en un segon terme a les mares i als vincles que s'estableixen. Però sobretot ens parla de ciència i d'ètica, 2 paraules que sempre haurien d'anar de la mà. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.